L'entitat Salvem Can Titó, juntament amb Per la Conca i Unió de Pagesos, han iniciat una campanya de recollida de firmes amb taulells informatius a Igualada, Vilanova i Montbui. El manifest per a la retirada del Pla Director d'Activitat Econòmica de la Conca d'Òdena ha aconseguit gairebé 5.000 adhesions, entre elles 31 entitats del territori en els primers 10 dies. Els grups s'oposen a la creació d'unes 400 hectàrees de nous polígons industrials repartides en els municipis d'Òdena, Igualada, Jorba, Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui. Argumenten que a la Conca hi ha sòl industrial buit i que s'han de buscar noves solucions per reactivar l'economia que tinguin en compte la crisi climàtica i la importància dels espais naturals prop de les ciutats. Durant les últimes setmanes, les entitats en contra del pla han iniciat una campanya de recollida de firmes a través de taules informatives en diversos punts dels municipis d'Igualada, Vilanova i Montbui. També s'han organitzat trobades al carrer per la creació de pancartes que s'han penjat en diversos punts de la zona de Can Titó i les Parellades, així com la zona del rec d'Igualada.